Il·lusiona't amb mi és el lema del cartell de la Fira i Festes 2014 que han presentat aquest matí Vicent Gregori, tinent d'alcalde de Cultura, i Rubén Gregori Pascual, l'artista encarregat de la seva elaboració. El pòster té com elements principals les paraules que formen el lema i diverses figures del tio de la porra situades al voltant de les lletres. Presentem el cartell anunciador de la Fira i Festes de Gandia 2014 amb el títol Il·lusiona't amb mi. Les festes de Gandia enguany se celebren del 2 al 5 d'octubre. Com vegeu, és un cartell que amb aquest títol i amb el so del tradicional personatge de la Fira i Festes, del tio de la porra, convida a tota la ciutat a eixir al carrer, a participar d'aquestes festes 2014 que ja s'acosten.